Això és música, tot tipus d'art, les garrofes, segon SOA, comencem. 3, 2, 1... Ei, que no ho has entès, sembla que no en siguis conscient. Has de seguir les normes, està morint molta gent. Originat a Xina, un nou virus ha arribat. Ves alerta on vas, pot estar al teu costat. Ei, La wifi de l'EDN només és per treballar. Qui tingui cap problema s'haurà d'aguantar. No volem compartir dades, que mal les gastaràs. Que quan sortim al pati volem jugar a l'Among Us. Ja! Al tornar de la terra, als companys vaig explicar: les opinions no importen si les fas sense respectar. En un grup de persones, les frases hem de pensar. Si no opinem el mateix, entre nosaltres ens podem enfadar. Per president Trump ajuda entre Covid i racisme. Només procura pels rics, l'únic que té és egoisme. En Kim Jong-un fa molt mal. Els pobres nord-coreans, per esclavitzar tothom, fa servir tots els mitjans. En el voltant d'aquest món, Hi ha contaminació. Si tothom reciclés, hi hauria una solució. El món s'està destruint. i ho tenim que impedir. Si ho féssim tots junts, Arribaria al seu fi. Escrivim moltes coses, els apunts ens enfullem. Tenim molts exàmens i l'any següent ja no ho sabem. Així passem els dies, escoltant els professors, tancats sempre a les aules, constantment amb molt esforç. l'homofòbia és molt real, cerca lluita molta gent. Perquè això no passi més, hem de canviar el pensament. No és no que no ho entens, tothom has de respectar, sense importar el gènere. Si ho veus pots denunciar. Les Black Matter van néixer, George Floyd abans de morir. Culpa d'un poli va ser, I can breathe, ell li va dir. Un noi negre amb pistola, això ja és un criminal. Però si a un blanc l'enxampen, això és típic i normal.